La Federació Catalana Hípica i l'Associació Horseball Catalunya han decidit entregar el trofeu pilota de Horseball A l'equip del SEC. Demanem que pugi en Gil Carbonés Valdí, en Maria Clavell i Plana, en Miquel Julià i Muñoz, en Guillem Canyà i Montero, en Carles Vila i Fernández. I mentre pugen els 5 magnífics situats en aquests 5 primers llocs del rànquing mundial i sentim que els aplaudiments han estat més aviat tímids, demanarem que això vagi una mica en augment. Per tant, que l'aplaudiment sigui tan sonor com el mèrit que hi ha darrere davant d'aquests grans homes de l'equitació esportiva. Un aplaudiment per Gil Carbonés, Maria Clavell, Miquel Julià, Guillem Canyà i Carles Vila. En primer lloc, felicitar a tots els guardonats, ho han guardonat tot, i per tant en aquest sentit jo m'he quedat impressionada del talent que tenim en el nostre país, que efectivament jo diria, Maria, que ja ho som, aquesta potència mundial, per tant que els francesos tremorin perquè l'any vinent això és nostre, que vagi... A més, el talent femení i masculí que a més doncs, comparteix equips és la millor mostra de què tirarem endavant. Per tant, felicitats a tots els guardonats, felicitats als organitzadors, felicitats també i agraïment, com deien, i en els pares, en els germans, a totes les persones que feu possible, no únicament que tinguem un present tan brillant amb tot aquest jovent que avui hem guardonat, sinó també amb tota aquella cantera, amb tota aquella quitxalla que ja puja amb força i que han recollit també els premis amb una sobrietat i amb una seriositat que els hi posa molts èxits d'endavant. I després, agafant també les paraules del president de la Federació d'Hípica, tres coses. Efectivament, aquest és un esport ecològic. Efectivament, aquest és un esport que promou la reactivació econòmica. I efectivament aquest és un esport que permet la igualtat perquè competeixen homes i dones amb la mateixa força. I efectivament tenim un repte, i és que aquest esport sigui un esport no minoritari, sinó amb la potència que tenim, doncs sigui un esport cada cop més conegut al nostre país. N'estic convençuda que així ho serà. La Generalitat de Catalunya, amb aquest reconeixement del centre de l'oficina del rendiment, així ho reconeix. Jo crec que és un pas important en el reconeixement de l'esport. I per acabar també posar en valor els valors. Els valors dels esports, però especialment el valor de l'esport del horseball. No? Efectivament és treball en equip, és sacrifici, però també ho dèiem, és fair play, és madurar, és saber que a través de l'esforç un és capaç de tirar endavant i d'aconseguir totes aquelles fites que té per endavant. El nostre país sap molt bé què és aconseguir fites i estic convençuda que tot aquest jovent és el millor ambaixador que tenim de cara també al nostre futur. Felicitats a tots, molta força i l'any que ve la Champions. Gràcies. La temporada 2014 va anar molt bé, vam guanyar la Lliga Catalana, tots els partits. Algun va costar, més que... També ha sigut una temporada molt variada, perquè han entrat jugadors nous, han pujat jugadors de reforç, hem anat variant una mica per aquest nou any poder tenir un equip més format. Lesions a cavalls també hem tingut, hem hagut de trampejar-ho com hem pogut, però al final ens va sortir bé. Llavors vam anar al Campionat d'Espanya, que la final va ser molt dura. La final va ser una final dura, durant tot el campionat tampoc anàvem els cavalls a 100%, vam portar cavalls de la reserva per poder aguantar els cavalls més importants, diguem-ho així, per la final. I ja després de l'estiu, de tots els campionats de l'estiu, vam anar a Portugal a fer la Champions League, com si diguéssim la Copa d'Europa de clubs, que va ser un torneig molt dur, partits al principi complicats. Com hem dit, hi havia cavalls lesionats, ell mateix no duia el seu cavall, hi havia jugadors nous que havien jugat ja, però feia diverses temporades que no havien jugat. Home, sempre és satisfactori, vull dir, és una cosa que no t'ho imagines,
i sempre és com una recompensa amb el treball que has fet a darrere. Tens el somni tu, Maria, de ser-ho aquest any? No, ella és el millor sempre. Jo l'ajudo. Molt bé, i com us veu? Esteu preparats per aquest any poder treure-li el títol als francesos? Bueno, jo crec que serà un any complicat. Com hem dit, també hem pujat jugadors nous i poder no és un equip tan consolidat com el que teníem anys enrere, que ja feia diversos anys que hi eren. Bé, bueno, jo crec que és un honor poder fer aquesta gala aquí a Olot, ja que, bueno, ara actualment a nivell europeu som una potència molt important, ja ho hem demostrat aquí dintre amb molts bons binomis, i bueno, per nosaltres és un honor fer-ho aquí a Olot, ja que és una ciutat on el hòsbol crec que anirà creixent i és una bona manera de poder fer una bona difusió perquè la gent sàpiga també que el hòsbol estem movent a nivell internacional. Jugo a hòsbol perquè m'agrada molt l'hípica, muntar a cavall, i aquest hípica on vaig anar vaig veure que feien una disciplina que no coneixia, el hòsbol, que era atractiva, i vaig dir, bueno, provem-ho, a veure què, i mira, em va enganxar. Fa molt de temps que jugo a hòsbol des de petita i, bueno, és molt... M'agrada molt que em donessin aquest guardó perquè vam anar a jugar al campionat d'Espanya i ens ho vam passar molt bé. Què és el més emocionant del hòsbol? Bueno, a mi m'agraden molt els partits a l'hora d'atacar i quan et defens, bueno, tot, bàsicament tot.